Hola, molt bona tarda. Doncs sí, en breus instants donarà inici aquest ple del Consell Municipal d'Adolescència, un òrgan creat al març del 2022 i que celebra avui la seva primera sessió plenària en un acte en el que tractaran el mateix tema que el Consell Infantil Municipal, l'assetjament. La darrera sessió del Consell d'Adolescents va estar dedicada a l'assetjament sexual i els estudiants van parlar sobre l'edat de consentiment sexual a Espanya, la diferència entre assetjament i abús sexual i el protocol per la prevenció, detecció i actuació, entre d'altres. A més, també van dedicar part de la sessió a debatre les propostes que avui porten al ple de la Corporació de Santa Perpètua. El Consell d'Adolescents Municipal té representació de l'Institut Estel Ibèrica, de l'Institut Escola Santiga, del Rovira Forç, de l'Escola Tabor, l'Escola Sagrada Família i l'Escola Barcanova. Més de 30 joves del municipi s'han reunit mensualment des del mes de març per parlar i debatre sobre els diferents aspectes que els incumbeixen directament i dels que transmetran avui les seves opinions. La intervenció d'avui han manifestat abans que explicaran quins temes han treballat, com ho han fet i alguns aspectes interessants a destacar. Finalment, es posaran algunes de les propostes que presenten al ple de la Corporació de Santa Perpètua. Molt bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes a aquesta sala de plens. Vull donar la benvinguda als membres del Consell d'Adolescents Municipal, als representants de l'alumnat de les escoles de Santa Perpètua i també dels grups municipals de l'Ajuntament. I vull donar-vos la benvinguda en aquesta sessió d'aquest òrgan de participació del curs escolar 2021-2022. Seguidament, li passo la paraula a la senyora Yolanda Ojeda, que actua com a secretària del Consell d'Adolescents Municipals, perquè doni lectura al decret de constitució i de nomenament dels membres d'aquest òrgan de participació. Secretària, endavant. Gràcies. Decret 2022-1335, de data 8/6/2022. Aquest curs 2021-2022, a petició de les i els adolescents del municipi, s'ha posat en marxa el Consell d'Adolescents Municipal com a òrgan de participació d'aquest sector de la població. Aquest Consell no disposa encara d'una regulació pròpia i és per això que es considera oportú aplicar provisionalment i per analogia els estatuts del Consell Infantil Municipal. L'article 4 d'aquests estatuts disposa que el ple d'aquest ens estarà integrat per el president, que serà l'alcalde, ell o la regidora en qui delegui, una o una vicepresident o vicepresidenta que serà una o una regidor o regidora nomenada per l'alcaldessa, un regidor o regidora en representació de cada grup municipal, un o dos representants de cada classe de tot primer cicle i segon cicle de secundària de cadascun dels centres educatius del municipi. S'han presentat les diferents propostes de representació. D'altra banda, també disposen els esmentats estatuts que els membres del ple seran nomenats per l'alcaldia mitjançant decret i que correspon a la presidència nomenar el secretari del Consell. És competència d'aquesta alcaldia l'adopció d'aquesta de resolució de conformitat amb l'article 53 del decret legislatiu 2/2003 de 28 d'abril, pel qual s'aprova el text refós de la llei municipal i de règim local de Catalunya. Per tot això, resolc. Primer, nomenar com a vicepresident del Consell d'Adolescents Municipal el regidor senyor Pere García Gómez. Segon, nomenar com a representants dels grups municipals al ple del Consell d'Adolescents Municipal els següents regidors, regidores o representants com a portaveus dels respectius grups municipals. Grup Santa Perpètua en Comú, el senyor Adelino Macías González. El grup del PSC, el senyor Joan Martínez García, que s'ha excusat i el substitueix el senyor Joan Egea. Grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, senyora Montserrat Villallonga Flores. Grup Ciutadans, el senyor Kevin Romero Navas. Tercer, nomenar com a representants dels centres educatius del municipi al Consell d'Adolescents Municipals a les següents persones. Representants Barcanova, Graviela Noemí Santiago. Representants de l'Escola Tabor, Queralt Alonso, Bruno Arderiu, Carlos García, Joan Canalejas, Jordi Gómez, Albert López, Jan Plaza, Jailín Ambrosio, Nerea Ubieto,
Representants de l'Institut Rovira Forns: Agnès Morral, Joan Camps, Lorea Granados, Miguel Ángel Ortiz, Noa Recuero, Adriel Burillo, Carlota Martínez, Guim Morral, representants de l'Institut Escola Santiga, Ruth Paredes, Raúl Sánchez, representants de l'Institut Estela Ibèrica, Ainhoa Alfaro, Lola Hermoso, Ayub Sulimani, Chaimae Aklatkuk, Biel Gelabert, Toni Espigares, Elena Cardadó, Yara Igea, Sara Escobar, Salsabil Lamidi, Paula Gómez. Representants del Col·legi Sagrada Família: Maximilian Leith, Lucía Méndez, Clara Romero, Lucía González, Enrique Rubio, David Reyes, Ivet Vives, Nil Contreras. Gràcies. Gràcies, secretària. Constituït ja el Consell, li passo la paraula al senyor Pere García, regidor d'Educació del nostre Ajuntament, perquè ens dirigeixi unes paraules. Regidor, endavant. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda. Molt benvingudes i benvinguts a aquest primer ple del Consell Municipal d'Adolescents. Aquest Consell és de nova creació i té tota una història al darrere que voldria compartir amb vosaltres. Com sabeu, l'Ajuntament de Santa Perpètua va crear el Consell Infantil Municipal al curs 2000-2001. Des de llavors, curs rere curs, els diferents alumnes de 5è i 6è de les escoles de Santa Perpètua han anat treballant diferents temes de la ciutat. M'han parlat especialment del curs en què van fer propostes per al Parc Central i que després van esdevenir una realitat. Amb això vull dir que l'Ajuntament sempre ha intentat donar la paraula als nens i les nenes i tenir en compte les seves aportacions en la construcció de la ciutat a tots nivells, tant humà i social com urbanístic. La proposta del Consell d'Adolescents va sorgir del Jordi Lajana, antic representant del Consell Infantil Municipal, que van venir a demanar-me com podien fer-ho per crear un Consell d'Adolescents. Pensava que d'aquesta manera s'oferia la possibilitat que els nois i noies opinessin i fessin propostes sobre aspectes de la vida de la ciutat que els tocava directament. I seria una forma de donar continuïtat pràctica iniciada a l'educació primària. D'aquesta manera, des de la regidoria ens vam posar en marxa i avui estem aquí, al primer ple del Consell Municipal d'Adolescents. De moment hem pensat fer servir el mateix format de funcionament que en el Consell Infantil, però la nostra idea és treballar amb vosaltres des de la regidoria per ajudar-vos a crear el vostre propi Consell, tal com vosaltres voldríeu, o seguir funcionant tal com l'infantil, si és el que trobeu que és el millor. Com dic, des de la regidoria farem aquest acompanyament i ja us avanço que per al curs proper haurem de treballar plegats per tenir el propi reglament del Consell. L'encàrrec que us vaig fer per aquest curs va ser el mateix que el Consell Infantil, un encàrrec complex, l'assetjament. Vosaltres sou una mica més grans, sois nois i noies de primer i quart de l'ESO i el vostre grau de maduresa i de reflexió és diferent als vostres companys i companyes i a més és probable que tingueu més experiències bé viscudes en primera persona, bé que tingueu companys i companyes que hagin patit situacions d'assetjament. I potser algunes propostes que feu estiguin més adaptades a la vostra edat. Volem conèixer tots els punts de vista. Només així podem tenir una foto més exacta de la situació i prendre les decisions més encertades. Estic agraït a totes les trobades que heu fet. Us he escoltat i us vull agrair que hagueu estat tan generosos per compartir amb nosaltres, els adults, la vostra experiència, els sentiments i les reflexions que us genera el tema de l'assetjament. Volem conèixer la vostra perspectiva sobre aquest tema i m'ha quedat palès que teniu molt a dir. No vull allargar-me més perquè volem escoltar-vos. Estic segur que teniu unes bones propostes amb les que segur podrem tirar endavant una ciutat més acollidora per als que hi vivim i ser millors persones. Ja per finalitzar, agrair la col·laboració del professorat que us ha acompanyat, a les famílies que heu estat presents i heu donat suport a aquests nois i noies per la realització d'aquest treball i també a tots els professionals que han fet possible la realització aquest any primer al Consell d'Adolescents, Municipal d'Adolescents, perdoneu, és que hi havia un error. Així doncs, espero que no hi hagi, que n'hagueu del profit i que en guardeu tant un bon record com una bona experiència del vostre pas pel Consell Municipal d'Adolescents.
us encoratjo a continuar treballant per Santa Perpètua de Mogoda. Gràcies. Moltes gràcies, regidor. I abans de donar-vos la paraula, deixeu-me que us digui que constituir aquest Consell d'Adolescents Municipal em fa molta il·lusió, ens fa molta il·lusió a l'Ajuntament. El Consell és un marc de participació que contribueix a promoure els valors cívics i democràtics de la nostra ciutat. Vosaltres sou ja el present, però també el futur de Santa Perpètua. Aquest Consell, a més, té una significació especial, perquè l'adolescència és una etapa força complicada. Jo m'atreviria a dir que un pèl més complicada que d'altres. Està entre cavall de la infància i la joventut. En aquesta etapa es donen molts canvis de tots tipus. Canvis físics, emocionals, expectatives personals de futur i una gran pressió social. Aquesta pressió és fruit de l'evolució de la societat en la que vivim. També l'enorme influència de les noves tecnologies i les xarxes socials. En aquesta ocasió, els alumnes de primer i de segon cicle d'educació secundària de Santa Perpètua heu tractat diversos temes en les diferents trobades que heu anat celebrant. Heu tractat l'assetjament escolar, l'assetjament sexual i sobre com ens comuniquem. Després de tot el treball i de totes les reflexions que heu fet, haureu comprovat que els temes que heu tractat són realitats que es donen a les nostres escoles, també en altres espais, i la nostra responsabilitat és saber-los identificar i posar totes les mesures i les eines per tal de lluitar contra elles i intentar erradicar-les. Es tracta de reforçar el respecte cap a totes les persones, tant a l'escola com fora d'ella. I també, alhora, reforçar els valors de la societat i de la cooperació entre les persones. Però, de totes maneres, i en tenim moltes ganes, el més important és que ens expliqueu les vostres reflexions i propostes i per això us dono la paraula a vosaltres, que avui sou els protagonistes. Endavant. Bona tarda, senyora alcaldessa, equip municipal, professorat, famílies i companyes i companys. El meu nom és David i estudio al Col·legi Sagrada Família. Som els nois i les noies representants del Consell d'Adolescents Municipal que estem estudiant secundària als centres educatius de Santa Perpètua. L'Institut Estela Ibèrica, l'Institut d'Escoles Antiga, l'Institut Rovira Forns, l'Escola Tàbor, el Col·legi Sagrada Família i l'Escola Barcanova. Nosaltres som la cara visible de tot un equip de treball. Més de 30 joves del municipi que ens hem reunit mensualment per parlar i debatre sobre diferents aspectes que ens incumbeixen directament i del que els volem transmetre les nostres opinions. Ens agrada molt ser en aquesta sala presentant alguns dels aspectes més rellevants treballats al llarg d'aquests mesos. A la nostra intervenció d'avui us explicarem quins temes hem treballat, com ho hem fet i alguns aspectes interessants a destacar. Finalment, exposarem algunes propostes que presentem diferenciades en quatre àmbits. Als joves en general, a la família, a l'entorn escolar i de cara a aquest Ajuntament. Comencem. L'encàrrec que hem rebut aquest primer any per part del regidor Pere García i pel que hem estat treballant en les nostres trobades mensuals ha estat l'assetjament. Un tema que ningú pot discutir que és rellevant i important, doncs totes i tots som susceptibles de patir-ne. I de ben segur tothom coneix algú que ha patit assetjament d'algun tipus o bé ens ha tocat viure-la en primera persona. Sabem que el Consell Infantil Municipal se'ls va proposar tractar la mateixa temàtica, perquè sabem que als adults us preocupa que algú ens pugui fer sentir malament, tant si són petits com si són més grans. Per tant, veureu que algunes de les activitats que hem realitzat i algunes de les conclusions a les que hem arribat són similars o iguals. Ens han explicat que cap als 5 anys aprenem a utilitzar insults o a burlar-nos els uns dels altres, i que és una manera d'exercir poder sobre l'altre. Aquestes situacions poden donar-se a llocs ben diferents, a l'aula, al pati a l'escola, als passadissos, als mitjans de transport i quan ens fem més grans a través de l'ordinador o el telèfon mòbil. L'assetjament sol relacionar-se amb l'àmbit escolar, però no només queda limitat a aquest context. En la resta de relacions també pot produir-se assetjament, com ara les relacions familiars o laborals. Hem après que la violència s'aprèn, per imitació
des que són petits. Anem imitant tipus de conductes que veiem a les altres. I mica en mica es van construint unes relacions desiguals, en què un se sent més fort i poderós i l'altre més dèbil i vulnerable. Ens ha explicat que el maltractador utilitza diferents tècniques, que sabem que no es limita als insults i agressions físiques, sinó que a més mostra indiferència, intimida, culpabilitza, imposa, envaeix la privacitat, manipula, amenaça, ridiculitza i desvaloritza. Aquestes també són formes en les que es manifesta l'assetjament. Aquest és el tema que hem tractat i us el volem presentar. Tot seguit us expliquem com han anat les trobades d'aquest curs i tot el que hem fet. El 17 de març de 2022 va ser la primera trobada i va ser el dia en el que va quedar constituït oficialment el Consell d'Adolescent per primer cop. El regidor d'Educació, el senyor Pere García, es va presentar l'encàrrec, treballar l'assetjament. En aquesta mateixa trobada també van conèixer els nostres representants el Consell Nacional d'Infants i Adolescència de Catalunya, la Jara i el Jordi, presents amb nosaltres. Ens vam explicar en el que consisteix el CNIH i què s'hi fa. També han format part dels representants assistents a les trobades. Bona tarda, sóc la Lorea i estudio a l'Institut Rovira Forns. A la segona trobada, l'equip DINS, format per educadors i educadores socials que col·laboren amb els centres educatius del municipi, es van venir a presentar. La presentació va córrer a càrrec de la Marina, la Sara i el Xavi, presents avui amb nosaltres. Tot seguit, entre totes i tots, vam anar repassant quins tipus d'assetjament hi ha: escolar, laboral, sexual, ciberassetjament, i com es pot manifestar, de manera verbal, física, social, econòmica, i en quins àmbits podem trobar-nos-hi, a l'institut, als extraescolars, a la nostra vida privada. Vam veure que no només trobem l'assetjament als centres educatius, sinó que és un fet que pot donar-se a qualsevol edat i lloc. I és per això que és important saber com fer front a aquesta situació. A través d'unes imatges on se'ns presentaven els testimonis de diferents joves que en el passat havien patit assetjament, van poder reflexionar i debatre sobre diferents aspectes, com per exemple, per quin motiu comença l'assetjament, quin perfil té l'assetjat i l'assetjador, com s'inicia aquesta relació d'abús i una de les coses més importants, com actuen els observadors. Les persones que pateixen assetjament poden arribar a estar molt i molt tristes i no tenir suficients recursos per afrontar-ho. A vegades, molt poques vegades, el suïcidi és una opció que es plantegen algun dels assetjats com a conseqüència de tant patiment. És per això que cal destacar la importància de demanar ajuda. Totes i tots vam pensar en tres persones amb qui podríem parlar si patíssim assetjament o si veiéssim que li fan a algú altre. Al llarg de les diferents sessions hem recordat com n'és d'important el paper dels observadors i observadores, aquelles que presencien situacions d'assetjament. I ens hem preguntat a nosaltres mateixos, què en podem fer com observadors i observadores? Sabem com actuar? Com ens sentim? I també vam donar importància al fet que les persones que se'ls transmet el patiment que suposa una situació així ens facin cas. A continuació, us explicarem una eina que hem descobert per fer front a l'assetjament. El meu nom és Raül i estudio a l'Institut d'Escoles Antiga. A la trobada del 17 de maig vam rebre la visita de la senyoreta Laura Girbau, directora del Centre de Recursos Pedagògics de la nostra zona i una de la creadora de l'aplicació Ús Apps, destinada a denunciar l'assetjament escolar. És una eina senzilla i intuïtiva de fer servir. Us recomanem que hi feu una ullada i que la recomaneu. Primer de tot, vam fer una activitat on vam haver de classificar diferents accions, segons si consideràvem que eren formes de violència o no. Ho vam debatre en grups de 4 o 5 persones i després ho vam posar en comú. Vam acabar descobrint que totes eren formes de violència. En acabat, vam haver de guardar la violència. Això ens va costar més. Tot seguit, la Laura ens va explicar la diferència entre violència i agressivitat i les diferents formes de violència que podem identificar, de menys a més intensitat, des del llenguatge i homosexista fins a l'assassinat. Es va remarcar la importància que si coneixem alguna persona que pateixi
assetjament sí o sí. Podem fer alguna cosa per ajudar. Avisant el professor, i aquest haurà d'obrir un protocol per front a la situació. Arrel d'un estudi que s'ha fet, vam descobrir que molts alumnes de les escoles d'arreu del món creuen que el centre educatiu és un lloc perillós. Per això és important crear protocols d'actuació. Per poder identificar l'assetjament i saber com actuar. Per acabar la sessió, la Laura ens va explicar els diferents plans d'actuació que hi ha per activar els centres educatius, segons el cas d'assetjament en el que ens trobem, menors que pateixin violència a casa, violència de gènere, persones que pateixin assetjament per motius de racisme, entre molts altres. Actualment, es segueixen redactant nous protocols per a diferents situacions. Vosaltres sabíeu que existien tants tipus de protocols? Per nosaltres va ser tot un descobriment. Bona tarda. Soc Chaima i estudio a l'Institut Estela Ibèrica. Així doncs, quines estratègies tenim per fer front a l'assetjament? Una d'elles és aprendre a comunicar-nos de manera efectiva, per tal de fer respectar els nostres drets. A la trobada de finals de maig vam treballar la importància de conèixer els estils de comunicació que hi ha i l'estil que predomina en nosaltres, assertiu, passiu o agressiu, segons l'àmbit en què ens trobem. Ens vam centrar en l'assertivitat com a eina per a respondre a comentaris inoportuns i fer respectar els nostres límits, practicant com respondre de manera assertiva davant de determinades situacions. Fer respectar els nostres drets, expressar una txèquia o dir alguna cosa positiva a una altra persona. Vam reflexionar que no ens comuniquem igual segons la situació o segons el lloc on ens trobem. Pot ser que a casa ens comuniquem de manera assertiva i amb els amics i amigues tenim un estil de comunicació més passiu o a l'invers. També vam comentar si ens agradaria modificar el com del nostre estil comunicatiu. Com van fer els membres del Consell Infantil Municipal, també hem tingut l'oportunitat d'intervenir i participar al PROR. Al programa La Tertúlia de la Ràdio amb la Gemma Abasolo. Podeu recuperar el programa i escoltar-lo a la ràdio i ho trobareu al podcast. La penúltima sessió del Consell d'Adolescents de Quany l'hem dedicat a l'assetjament sexual. A partir de la lectura d'uns casos que tenim lloc en l'àmbit extraescolar esportiu, hem anat comentant diferents aspectes, com ara l'edat de consentiment sexual a Espanya, la diferència entre l'assetjament i l'abús sexual, l'existència del protocol per la prevenció, detecció i actuació enfront de l'assetjament i l'abús sexual, creat pel Consejo Superior de Deportes el maig de l'any 2014, entre altres. Hem compartit reflexions i opinions sobre què cal fer en cas de sospita o evidència d'una situació d'assetjament sexual. I l'aprofitem per recordar que, davant de qualsevol indici, cal actuar. Bona tarda, em dic Jordi i estudio a l'Escola Tàbor. A la darrera trobada de principis de juny vam treballar les propostes que avui us presentem sobre el tema de l'assetjament. Igual que han manifestat els representants del Consell Infantil Municipal el passat dimarts, volem millorar la situació actual i no ho podem fer sols ni soles. Hem elaborat un recull de propostes que volem fer a l'Ajuntament, als centres educatius, a les famílies i a nosaltres mateixos. Així doncs, us exposem les propostes que hem concretat des del Consell d'Adolescents. Pel que fa a nosaltres com a adolescents, ens demanem ser més empàtics i comprensius entre nosaltres. De res serveix l'empatia si no hi ha comprensió entre nosaltres. Ens agradaria conèixer-nos millor per saber identificar més ràpidament quan no estem bé. Demanem que si algú de nosaltres pateix assetjament, ho pugui explicar a algú de confiança. Sabem que és una cosa difícil de dir i gestionar. En l'àmbit de la família. A casa, volem que conegueu els diferents tipus d'assetjament, com prevenir-los i com tractar-los, tant si un de nosaltres és la víctima com si un de nosaltres és l'assetjador o assetjadora. I, sobretot, que se'n pugui parlar, que no sigui un tema tabú. Us volem demanar atenció i comprensió. Estem en un moment de creixement i canvis constants. Volem que ho entengueu i que ens abraceu. No us quedeu amb la resposta que sovint us donem que tot va bé. Observeu-nos com ens trobem. No us enfadeu si la resposta no us agrada.
Volem que la relació entre l'institut i la família sigui més estreta. A secundària, anem més per lliure i tenim la sensació que es perd una mica aquesta relació. És per això que demanem que aquesta comunicació sigui activa i continuada i que, si cal fer una reunió per parlar d'algun aspecte, ens pregunteu si volem ser presents. A la primera trobada, una de les primeres propostes que traslladaríem als centres educatius va sorgir de manera espontània i textualment us la transcrivim. A l'institut no tenim un espai com aquest, on poder parlar tranquil·lament d'aquest tema que ens pot afectar, més o menys directament. Aniria bé disposar d'un professional que ajudés al professorat a reforçar la seguretat de l'institut. Ens agradaria rebre sessions informatives des de tercera primària sobre què és l'assetjament, els diferents tipus, com prevenir-lo i com tractar-lo. Volem tenir a l'abast més informació sobre els recursos disponibles per fer front a l'assetjament i poder demanar ajuda. Demanem que els protocols d'actuació estiguin en un lloc visible, a l'aula, als passadissos, i actualitzat a les nostres necessitats, i que aquests protocols es donin a conèixer també a partir de tercera primària. Ens agradaria realitzar activitats per cohesionar el grup dins de l'aula i millorar la confiança entre iguals. Demaneu al professorat que estigui alerta de les relacions que es produeixen a l'aula i de com es poden i com es desenvolupen aquestes. Volem tenir una persona de referència a qui poder explicar com estem emocionalment quan ho necessitem. Algú de l'escola amb qui tinguem vincle i confiança. Demanem que el professorat estigui format en els diferents tipus d'assetjament, ja que considerem que són una peça fonamental per poder aturar i prevenir l'assetjament. Per part de l'Ajuntament, volem rebre més xerrades i activitats gratuïtes en les que es treballi l'educació emocional, ja que potser a les aules no hi ha prou temps. Volem tenir més a l'abast informació sobre els recursos disponibles, ja siguin físics o virtuals, per fer front a l'assetjament. Instal·lar als llocs conflictius càmeres de vigilància. Ens agradaria poder comptar amb un professional al poble que tingués formació en assetjament i ajudés tant a víctimes com a assetjadors. Podria ser un servei gratuït amb una disponibilitat compatible amb l'horari escolar. També podria oferir formacions a les escoles del poble. Finalitzat tot el procés de propostes, la darrera sessió la vam dedicar a fer un tancament i avaluació del procés del Consell Municipal d'Adolescent. Per això vam dur a terme una activitat per repassar els aspectes més interessants de tot el realitzat. En el blog consellinfants.wordpress.com, entre moltes altres coses, fem un resum de cada trobada. És una manera que els companys i les companyes que no poden venir es puguin assabentar del que hem fet. Les famílies també poden saber el que estem treballant. Us convidem a donar-hi un cop d'ull. Volem destacar que els representants del Consell hem creat un clima de confiança i respecte entre nosaltres, on tothom, qui ho ha volgut, ha pogut expressar-se sense sentir-se jutjat. Per últim, agrair l'Ajuntament que hagi creat aquest espai per nosaltres, el Consell Municipal d'Adolescents. És un espai de trobada molt necessari. I això és tot. Desitgem que les propostes presentades puguin resultar d'utilitat als altres joves, als centres educatius, a les famílies i a l'Ajuntament. Estem satisfets de poder posar el nostre gra de sorra per tal de combatre un tema de tanta importància i interès com és l'assetjament. Moltes gràcies. I ara tenen la paraula els representants dels grups municipals de l'Ajuntament, que també són membres del Consell d'Adolescents Municipal. Per començar, té la paraula el senyor Kevin Romero, representant del grup de Ciutadans. Endavant, regidor. Ho deixàvem pel final, però en farem un altre, eh? Sí. Bueno, yo simplemente quería agradeceros todo el trabajo que habéis hecho y que nos habéis traído hoy aquí y nos habéis presentado. La verdad es que también, igual que han comentado la alcaldesa y el concejal de Educación, el otro día dije de Deportes, pero es de Educación, es un placer estar aquí en esta primera edición de este Consell Adolescent. Yo espero que este espacio de participación que se ha abierto hoy, se lo comentaba también el martes al Consejo Infantil, os sirva para seguir participando de todos los espacios que se os abran a nivel municipal, porque creo que es importante que los jóvenes, vosotros adolescentes, paséis a ser jóvenes, también sigáis diciendo la vuestra, ¿no? Sigáis participando y sigáis construyendo lo que es el municipio, porque al final es vuestro y será vuestro en un futuro.
Entonces es muy importante y creo que esto puede ayudaros a seguir participando de la vida del pueblo. Sobre lo que habéis comentado del tema que hemos tratado del acoso escolar, coincido con vosotros en que es necesario destinarle más recursos. Y sobre esas propuestas, ¿no? Sobre las propuestas que habéis traído, me parece muy, muy interesante la que has comentado de mejorar la comunicación entre el instituto y las familias y, ¿por qué no?, que esté también el alumno, en este caso, en esas reuniones, porque pueden ser espacios donde pueden salir temas que pueden ser de interés, ¿no?, para zanjar el tema del acoso escolar si es que se está produciendo. Hablabais también del papel de los observadores antes de las propuestas. Creo que también es muy importante los observadores, porque siempre se habla del acosador y del acosado, pero es muy importante el papel que toman los observadores, y yo creo que tienen que dejar de ser observadores para tomar parte en el asunto e intervenir, ¿no?, y de alguna manera acabar con eso. También habéis comentado el tema del ciberacoso. Creo que en estos últimos años, con la pandemia, que hemos estado más conectados a las redes, a los dispositivos móviles, hemos visto, ¿no?, cómo ha crecido el ciberacoso. Es muy preocupante también, y creo que no tenemos que dejar de preocuparnos por ello. Y ya para acabar, también habéis hablado de contar con un profesional a nivel municipal que pueda asesoraros tanto a vosotros como también a los profesores para poder detectar, ¿no?, todos estos casos y poder zanjarlos. Yo ya está, simplemente lo dejo aquí. Volveros a agradecer todo el trabajo que habéis hecho al venir aquí y presentarlo. Y nada, muchísimas gracias. Gràcies, regidor. Té la paraula el senyor Antoni Egea, representant del Partit dels Socialistes. Endavant, regidor. Sí, gràcies. Bona tarda, senyora alcaldessa. Bé, bona tarda. Primer de tot, agrair-vos el treball excel·lent que heu fet. Abans de continuar, volia donar un parell de dades. Sabíeu que el 60% dels agressors escolars cometen un delicte abans dels 21 anys? I una altra dada, que heu de cada 4 infants pateix assetjament escolar. Això vol dir que l'assetjament escolar no és una cosa de nens. Pot matar, com ho he dit abans, el tema del suïcidi. I a vegades es materialitza en conductes suïcides i suïcidis. Per tant, és un tema de vital importància que nosaltres, com a polítics, incloirem a la nostra agenda política per poder donar solucions a aquestes demandes que esteu plantejant. Segur que a la resta de companys de la corporació estarem d'acord. En primer lloc, també dir-vos que em sento molt orgullós i satisfet, finalment, que s'hagi creat el Consell Municipal d'Adolescents. He estat regidor d'Educació en el passat i conec la realitat del Consell Infantil Municipal, i també vaig rebre la proposta de creació del Consell Municipal d'Adolescents. I que finalment hagi estat així em fa sentir molt bé. Sé l'important que és donar espais de trobada, de participació i d'intercanvi per vosaltres, perquè els vostres companys més petits, més joves, ja fa temps que tenen el seu espai, com és el Consell Infantil Municipal. I ara us toca a vosaltres. Avui us voldria transmetre la meva més sincera felicitació per la feina que heu fet. El tema que us hem carregat per treballar és molt complex, però és un tema malauradament actual i que està a la nostra agenda política. Estudiarem totes les vostres propostes per tirar-les endavant. I finalment, el meu agraïment per l'impuls, la perseverança i les ganes de constituir el Consell d'Adolescents, a Jordi Gómez i a la Jara Gea
membres del Consell Nacional d'Infància i Adolescència de Catalunya, i també a la regidoria d'Educació, al regidor d'Educació Pere García Gómez i a la nostra alcaldessa, perquè va creure en el projecte des del primer moment. També dir-vos que teniu al vostre abast recursos municipals, com pot ser de l'àrea de joventut, com pot ser de l'àrea d'educació i com pot ser de l'àrea de serveis socials, entre altres. Els teniu a la vostra disposició i segurament que ho podran fer un acompanyament inicial en qualsevol moment. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidor. I ara li passo la paraula a la senyora Montse Vinyallonga, que és del grup republicà. Endavant, regidora. Molt bona tarda a totes i a tots. Parlaré poquet perquè avui em sembla que els que teniu la paraula sou els adolescents, aquests que moltes vegades no us volem escoltar, moltes vegades us sembla que no tenim ganes d'obrir les orelles i ens dieu, com ha dit el Jordi, estem bé i no anem més al fondo. Avui era el vostre dia, estem tots molt contents perquè és una demanda que ha sortit dels adolescents, de vosaltres mateixos, que teníeu ganes de participar, de dir la vostra en els diferents àmbits que us toquen, perquè esteu passant una etapa que és una etapa de canvi, com ha comentat l'alcaldessa, és una etapa de canvi, una etapa cap a la joventut i cap a l'edat adulta que moltes vegades us preocupa, i aquestes mateixes angúnies que us porta la vida i exigències que els adults moltes vegades només us exigim i només volem escoltar les coses boniques i la perfecció, i no és així. Us passen moltes coses, us preocupen moltes coses, i nosaltres com a polítics la nostra feina és escoltar-vos-a i intentar solucionar-ho. Coses que ens han impactat, evidentment les dades dels assetjaments, dels diferents tipus d'assetjament, són molt angoixants, però el millor és que heu acabat amb les solucions i amb les demandes. Amb les demandes que heu de fer a les escoles, als instituts, a l'Ajuntament i a les famílies. I entre tots, i també lluitant tots junts, vosaltres i nosaltres els adults, em sembla que hi podem posar solució. Allargant la mà a les persones que estan soles, a les persones que pateixen, i aprenent també a explicar els nostres sentiments. Quan una persona ens fereix, encara que sigui una ferida petita, és important dir no, això que m'has fet, això que m'has dit, no m'ha agradat. Aquest no que moltes vegades en feminisme fem servir, no és no. Aquest no serveix per tot. No és no, no m'ha agradat. Això que em fas no m'agrada. Ajudar, la paraula ajuda s'ha de demanar abans que ens facin molt mal. És important. I us ho dic, encara que a vegades us sembli que els adults no hi som, hi som. Teniu els vostres centres educatius, els professionals. Si no us fan cas, crideu més. A casa hi som i a l'Ajuntament també hi som. Si necessiteu recursos, demaneu-los. I a partir d'ara, així com el Consell Infantil, evidentment és un consell més tutorialitzat perquè els nens i les nenes del nostre municipi pensin coses sobre un tema en concret, jo us recomano que vosaltres sigueu lliures per pensar el que s'ha de fer. Sigueu vosaltres els que proposeu els problemes que us inquieten. I comenceu aquest camí que heu començat aquest primer any amb ganes i amb ganes de que la joventut de Santa Perpètua sigui millor, sigueu més bons companys entre tots. I, bueno, i acabar, espero que el color que porteu de les samarretes majoritàriament no vulgui dir que veieu el futur negre, sinó que sigui una moda. I us vull desitjar molt bones vacances a tots. Esteu a punt d'acabar el curs escolar i els que esteu a punt de començar una nova etapa, perquè ja heu fet quart d'ESO i comença una nova etapa a la vostra vida, molta sort al vostre futur immediat. Gràcies, regidora. I finalment li passo la paraula al senyor Delino Macías, amb representació de Santa Perpètua en Comú. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Poca cosa. En primer lloc, moltes gràcies per les paraules que ens heu expressat aquesta tarda. Un consell de participació
és una eina vehicular molt important i crec que hem obert una via de comunicació i una via de gestió que hem d'aprofitar. Aquest primer Consell d'Adolescents Municipal de Santa Perpètua és una nova manera de comunicar-nos i d'escoltar-nos activament. A mi especialment m'agrada molt els consells de participació. Crec que hem de tenir l'oportunitat, ara que tornem a la vida normal, de fer-los més sovint i, sobretot, d'avaluar si el que hem proposat s'ha assumit o no s'ha assumit. Si estem d'acord que les propostes que feu que són realitzables, perquè feu propostes mesurables i realitzables, són propostes que tothom ja hem agafat com propostes nostres. I ja vull acabar només amb una entrevista que he llegit fa una estona, que era de l'any 2011, al País, el diari El País, en castellano. Dice: ayudemos a los adolescentes y ayudemos al profesorado, establezcamos complicidad social con la educación, que de verdad sea una prioridad política. O nos ponemos de acuerdo o veremos aumentar las agresiones y la noticia dejará de ser un caso aislado y anecdótico. Era l'any 2011, estem a l'any 2022. La educació, desgraciadament, sembla que encara no és una prioritat política i encara pitjor, sembla que encara estem parlant de recolzar els adolescents, recolzar el professorat, recolzar els professionals. Gràcies, regidor. Bé, doncs, un cop finalitzades les intervencions dels membres d'aquest Consell d'Adolescents Municipals, només em resta felicitar a totes les persones que l'heu fet possible. Tant la celebració del Consell com el magnífic treball que heu realitzat durant les sessions celebrades i que fa un moment ens heu explicat. Us vull felicitar perquè heu fet molta feina i molt ben feta. Heu fet un bon llistat de reflexions i de propostes, que estic convençuda que la vostra influència es notarà, com us deia abans, tant a les escoles, com a les cases, com a les vostres famílies, com a la ciutat en general. Vosaltres sou els veritables protagonistes. I sou els veritables protagonistes d'aquest Consell i també del futur del nostre municipi. Podeu estar convençuts i convençudes que hem pres bona nota de les reflexions i de les propostes que ens heu fet i que estarem molt amatents que en properes edicions d'aquelles de fer el seguiment, de compartir-ho amb tots vosaltres per tal de que aquest benestar que ens interessa, que ens importa, que hem de treballar, que l'hem d'aconseguir, sigui una realitat tant d'adolescents com d'aquesta futura joventut que teniu a tocar. Vull felicitar també la col·laboració a tot el professorat i les direccions de les escoles, al personal de la unitat d'educació del nostre ajuntament i també a la unitat de comunicació que avui se n'encarrega de que tota la ciutat s'assabenti del que estem parlant en aquesta sala. També vull agrair l'assistència i presència de la senyora Anna Bajo, regidora de Serveis Socials, Infància i Adolescència, de la Xus López, cap de Serveis Socials d'Acció Socioeducativa, de l'equip de dins, la Marina, la Sara i el Xavi, també del Nil, que està amb nosaltres, el Punt Jove, de la directora de l'Estel Ibèrica, la senyora Mercedes Donaire, del coordinador de secundària de l'Institut Escola Santiga, del senyor Julio Salom, també del coordinador de secundària del SAFA, l'Agustí Alonso, i deixeu-me també que excusi que tant els representants del Rovira Forns com de l'Escola Tàbor de ben segur que no han pogut estar aquí perquè avui coincidia amb un consell escolar. Deixeu-me també que, per acabar, i no menys important, faci un gran agraïment a les famílies.
Famílies que en aquests moments teniu els vostres fills i filles amb una edat, com hem estat comentant, que no és fàcil. No és fàcil per les famílies, però tampoc no és fàcil per ells. En moltes ocasions tenim un garbuix aquí dintre que costa veure-hi clar, veure la llum al final del túnel, i quan en veiem una ens en comença una altra foscor. Per tant, molts ànims. Jo n'estic convençuda que ells són persones amb criteri, amb formació, que sabran enfocar aquesta etapa, que han compartit avui amb nosaltres i que, a més, sabran transmetre tots aquests valors a tots els companys i companyes que puguin coincidir en el camí. Mireu, l'altre dia el Consell Municipal Infantil, que va ser abans d'ahir, van verbalitzar una frase que jo no l'havia sentit i la veritat que em va agradar moltíssim. I era que quan algú et fa mal és com un paper que arrugues, que per més que després l'estiris, sempre queda aquella petita arrugueta, aquella petita ferida. Estic segura que amb aquesta formació, amb aquesta voluntat, amb aquestes ganes de discutir, de parlar, de consensuar, vosaltres aconseguireu que hi hagin molts pocs papers arrugats i que puguem aconseguir aquesta societat que entre totes i tots perseguim, que el més important és que puguem ser feliços. Feliços, que no hi hagin desigualtats i que puguem tractar-nos de tu a tu sense cap tipus de desigualtat. Per tant, ara sí, que només em resta felicitar-vos novament a tota la comunitat, que sens dubte amb tota aquesta feina contribuïu a que tinguem un futur millor per a tothom. Moltíssimes gràcies a tota aquesta feinada que heu fet. Bones vacances, bones merescudes vacances, i que trobeu aquest camí de formació, aquest futur que totes i tots en aquests moments esteu buscant i que n'estic segura que contribuirà, repeteixo, a fer una societat millor. Enhorabona, i ara sí, un gran aplaudiment per tots vosaltres. Doncs fins aquí aquesta primera sessió del ple del Consell Municipal d'Adolescents. L'alcaldessa de Santa Perpètua, el regidor d'Educació i els quatre representants dels grups municipals han agraït el treball magnífic que han fet tots els representants dels instituts de Santa Perpètua en el marc d'aquest primer Consell Municipal d'Adolescents. Uns representants que han plantejat en la sessió plenària d'avui gairebé una vintena de propostes, quatre d'elles adreçades principalment a l'Ajuntament, ja que volen rebre més xerrades i activitats gratuïtes en les que es treballin l'educació emocional, ja que potser a les aules no hi ha prou temps. També volen tenir a l'abast informació sobre recursos disponibles, ja siguin físics o virtuals, per fer front a l'assetjament, també instal·lar als jocs conflictius càmeres de vigilància, i també els agradaria poder comptar amb un professional al municipi que tingués formació en l'assetjament i ajudés tant a víctimes com a assetjadors. Podria ser un servei gratuït amb una disponibilitat compatible amb l'horari escolar. El ple del CIN també va demanar la figura d'aquest professional per donar cobertura. Això ha estat tot des de la sala de plens de l'Ajuntament de Santa Perpètua. Molt bona tarda.